Una part d'estrès, una miqueta d'estrès, és molt bona i és necessària per tot el que la vida, els reptes i la vida en genera, no? El que passa és que si l'estrès s'allarga en el temps, s'apodera de nosaltres, no? Tenim molts recursos, la veritat, tenim molts recursos per fer front a l'estrès. Fer esport, perquè quan fem esport ens alliberem d'una substància tòxica i negativa, que és el cortisol. Una altra de les coses que podem fer és fer meditació. És molt senzilla, en veritat, la tècnica. Tancar els ulls, seure bé amb l'esquena recta, controlar la respiració, agafar aire, deixar-lo anar, agafar aire, deixar-lo anar. Amb els ulls tancats vindran pensaments. Els hauríem d'anar apartant, sense barallar-nos, sense jutjar, sense enganxar-nos. Després també tenim altres tècniques, per exemple, les essències florals. Què més podem fer? Menjar sa, no? Que ja sabem que és fonamental pel nostre cos, perquè al final el cos i la ment estan interconnectats. Podem fer coaching, no? Que és una disciplina que també està molt de moda, que el que farà el nostre coach és preguntar-nos, fer-nos preguntes, i a través de la pregunta segurament sortirà fora la inquietud que tenim. I aquesta inquietud que tenim segurament serà una part o gran part del que ens fa posar nerviosos. 6 tècniques que ens poden ajudar moltíssim en el nostre dia a dia per viure tranquils i tranquil·les, que és el que necessitem.